Vinc aquí amb la il·lusió que sé que vinc a un dels esdeveniments més importants d'aquesta comarca. Aquesta fortalesa que expressa Sant Feliu i en general la comarca del Baix Llobregat des del punt de vista del teixit associatiu crec que és el que ens manté molt ferms a tots davant d'aquest intent d'imposar els mercats com a poder absolut que ho regula i ho domina tot. Ahir la ciutadania, especialment la gent jove, va demostrar que no es resigna i que està disposada a lluitar contra les retallades a Catalunya i a Espanya. I ho fa, a més, defensant la democràcia. Una democràcia real, una democràcia no basada en el poder absolut que està exercint el Partit Popular i el seu soci a Catalunya, Convergència i Unió. Les enquestes d'aquest cap de setmana posen de manifest que la coalició Partit Popular, Convergència i Unió es desgasta a Catalunya i a Espanya, i és normal, perquè les retallades absolutament injustes, les retallades absolutament contràries als drets més bàsics, estan sent rebutjades per la ciutadania. Ho fan al carrer, com ahir, a la manifestació a tota Espanya convocada pel 15M, i ho fan també anunciant la seva intenció de vot.